Doncs des de Retina Catalunya estem amb Marta Fos, autora del conte Regals de llum, i amb Sílvia Bochaca, la il·lustradora. És la segona vegada que participeu en un conte amb Retina Catalunya. Expliqueu com ha anat aquest segon, Regals de llum. Doncs, si el primer estàvem agraïdes, que seguim estant-ho, en aquest es duplica, això es duplica. És una sensació molt gratificant poder participar en aquests projectes i que tinguin continuïtat, que és el segon, doncs, què us he de dir? Doblement agraïdes i jo, sincerament, una mica emocionada. Marta? El mateix que ha dit la Sílvia, molt agraïdes, i inclús ara hi ha hagut gent que ens ha dit i per quan el tercer, per quan la continuïtat, o sigui que ho deixem aquí a l'aire i molt agraïdes, i us volem agrair a Retina Catalunya les gràcies, el suport, perquè és gràcies a l'associació que és possible aquest conte. Dediqueu un minutet a explicar qui és l'Elna, la protagonista. L'Elna és una nena que té 13 anys, que és la protagonista d'aquest conte. L'Elna té amaurosi congènita de Leber i és una nena que la seva àvia l'acompanya en tota la malaltia, en tot el procés, fins que té un tractament. És una nena que ha après a acceptar la malaltia, que ha après a conviure-hi, però sempre sense deixar de trobar, d'esperança. Ella sempre té l'esperança que algun dia pot arribar a veure-hi. L'Elna és una nena que rep un tractament d'una teràpia, un regal de llum, que en aquest cas és una teràpia gènica que li canvia la vida gràcies a l'equip mèdic, que un dia li diu: Elna, tenim un tractament per tu. L'Elna aprèn després del tractament a veure-hi amb una altra mirada, adaptant-se a aquesta nova vida, i tant de bo, l'Elna ha tingut un tractament, però tant de bo hi hagi més nens i nenes i pacients i adults que puguin tenir en algun dia aquest tractament i pugui ser una realitat per tots. Doncs tant de bo. Moltíssimes gràcies a Marta i Sílvia.